Hola, què tal? Terrícoles, namaquianes, cigarrers de l'espai. Benvinguts a un nou episodi de Bola de Drac Podcast. El meu nom és Jaume i aquest episodi d'avui és el primer de, potser, diversos episodis en col·laboració amb en Francesc del canal de YouTube Scouter SSJ i també del compte d'Instagram, on també publica contingut relacionat amb Bola de Drac, a més d'altres coses molt interessants. El guió d'aquest episodi és seu, així que desitjo que us agradi, que ens ho feu arribar a través del canal de Telegram o a través de les xarxes socials i ja sabeu, si voleu podeu entrar gratuïtament, com acabo de dir, a la comunitat en Telegram on compartint sobre Bola de Drac i totes les coses aquestes que tant ens agraden. Tens l'enllaç a la descripció d'aquest episodi o a la nostra pàgina web www.boladedracpodcast.cat. Ara sí, fetes les presentacions i havent calentat una mica la veu, comencem! Per què la saga dels Saiyans va transformar Bola de Drac? Avui parlarem de com la saga dels Saiyans va transformar Bola de Drac. Bola de Drac, com ja sabeu, era originalment un manga que es publicava setmanalment a la revista més popular de tot el Japó. I això, sumat a que el mestre Toriyama no planificava gaire l'obra i anava improvisant pràcticament setmana a setmana, feia que sovint introduís canvis a la història a mesura que se li anaven acudint idees noves que en alguns casos acabaven transformant la sèrie gairebé de dalt a baix i en qüestió de molts pocs capítols. Avui m'agradaria centrar-me precisament en un d'aquests punts de la història que transformaven la sèrie i més concretament en com aquesta transformació va acabar convertint Bola de Drac en un dels millors shonens de combats que s'hagin fet mai, l'arribada d'en Raditz a la Terra. De fet, si vols profunditzar una mica més, t'aconsello que escoltis el 5è episodi del podcast on parlo de la importància del Raditz dins de la sèrie de Bola de Drac. Bé, la quantitat de canvis que ens van introduir en aquest punt de la història és tan gran que la Toei Animation ho va aprofitar per dividir la sèrie precisament aquí, creant Bola de Drac Z. I malgrat que l'adaptació animada té qualitats innegables que han permès a la sèrie triomfar fins l'extrem que ho ha acabat fent, aprofito per recomanar-vos, als que no ho hagueu fet, que llegiu el manga original del mestre Toriyama, ja que és un producte d'una qualitat molt superior en gairebé tots els sentits. I és per aquest motiu que l'anàlisi d'avui se centrarà exclusivament en el manga. La reestructuració de la sèrie a la saga dels Saiyans comença pel pilar central de l'obra fins llavors, que és en Son Goku. Ens expliquen els orígens i, amb ells, comencen els canvis profunds. Si fins ara en Son Goku era el protagonista indiscutible de la sèrie, a partir d'aquest punt ho passarà a ser en Son Gohan. Això ho notem de seguida al combat contra en Raditz, on el cor petit i el Son Gohan s'emporten la major part del protagonisme i en Son Goku es limita a fer de comparsa. I amb la pèrdua del rol de protagonista també en perd els trets definitoris que heretaran Son Gohan. Si fins llavors en Goku havia sigut aquest ésser misteriós amb un poder innat superior, de sobte el protagonista es transforma en un Saiyan de classe baixa que s'imposarà gràcies al seu domini superior de les arts marcials. En canvi, és el Son Gohan amb els seus atacs de ràbia qui de sobte passa a tenir aquesta qualitat i la puresa de cor i bondat infinita amanits amb les ganes de fer bons combats que definien en Goku fins aleshores, de sobte passarien a transformar-se en un instint irrefrenable per fer els millors combats possibles amanits amb una mica de la bondat que caracteritzava aquest personatge. És a dir, passem de tenir un heroi idíl·lic que sempre lluitava pel bé, algú la màxima prioritat del qual és fer els millors combats i que de tant en quant té bons gestos cap als altres. Això és especialment evident a les sagues finals de l'obra, on les accions d'en Goku acaben costant la vida a milers o fins i tot a milions d'innocents. Aquesta bondat que el Goku perd, lògicament, també passa en Son Gohan. I malgrat que aquest ja seria un tema que de per si podria justificar dedicar-hi tot un podcast, l'objectiu d'aquest episodi és en realitat analitzar l'altre gran canvi introduït en aquest punt, el desenvolupament dels combats. Partint de conceptes que ja havia tocat prèviament de manera superficial, el mestre Toriyama s'aprofita de la tecnologia extraterrestre per introduir un aparell que revolucionarà la sèrie. Aquest aparell és, com molts ja us podeu imaginar, l'Scouter, o el dispositiu, com li deien a TV3, de l'exèrcit d'en Freezer que permetia mesurar forces. Amb la introducció d'aquest aparell i les unitats de poder, de sobte teníem un numeret que ens deia com de fort era cada lluitador i això va entusiasmar a l'audiència. Quantes unitats de poder tindria aquest lluitador? Com s'ho farà en Goku per guanyar aquest adversari que té molta més força que ell? De sobte, els lectors del manga ens començàvem a fer preguntes que fins llavors no ens havien fet mai. Només per això ja hagués valgut la pena introduir els Scouters a l'obra.
Però el mestre Toriyama tenia intenció d'anar molt més enllà amb aquests aparells. No es tractava només de crear un impacte a l'audiència, sinó de redissenyar per complet les lluites de Bola de Drac i fer-les evolucionar cap al que convertiria la sèrie en un dels millors shounens que s'han escrit mai. No us heu preguntat mai per què Bola de Drac GT sembla que perdi una mica l'essència de Bola de Drac Z? O els que hagueu vist els animes de Bola de Drac Super o Bola de Drac Daima, no us sembla que li faltava alguna cosa també? Doncs el seu error principal, al nostre parer, és precisament que no van saber entendre aquest redisseny de les lluites que el mestre Toriyama va introduir a partir de la saga dels Saiyans. Amb l'ajuda dels dispositius, es va dissenyar una sèrie de regles narratives que es van respectar al llarg de tota la sèrie per tal d'aconseguir uns combats més dramàtics i complexos que tot el que havíem vist fins llavors. Comencem pel combat del Raditz, on gràcies als Scouters s'introdueixen dues regles fonamentals. La primera és que diferències de poder d'entre un 10 i un 15% a favor d'un dels lluitadors representen un avantatge decisiva en un combat. Això queda clar quan en Son Gohan, amb un poder de 1.307 unitats, deixa en Raditz gairebé fora de combat d'un sol atac. I en aquesta mateixa escena s'introdueix la segona regla d'or dels combats de Bola de Drac. Quan un personatge queda ferit, aquest perd força en proporció a les ferides que rep. Això queda clar quan en Raditz, després de rebre l'atac d'en Son Gohan, queda tan debilitat que ni tan sols es pot escapar de la clau immobilitzadora d'en Son Goku, a qui tampoc li quedaven ja gairebé forces. A part d'aquestes dues regles, també se'ns mostra que el poder d'un Kamehameha estàndard equival a entre 2 i 3 cops la força de qui llença l'atac o que el Makanko Sapo, el raig perforat, aquest de cor petit, la multiplica per entre 3 i fins i tot 4 cops. A partir d'aquestes referències ens podem fer la idea de la força d'altres atacs de la sèrie, que sovint es veuran comparats d'una manera o una altra amb el Kamehameha, inevitablement. Però seguim perquè els canvis no acaben aquí. Quan en Goku torna de l'entrenament amb el Déu Kaito i lluita contra el Nappa, se'ns expliquen més detalls. D'entrada, que el poder dels lluitadors de Bola de Drac es mesura segons 4 característiques independents entre si. Força física, energia de l'atac, velocitat i força defensiva, o defensa, d'ara en endavant. També podem veure, gràcies al combat d'en Goku i el Nappa, com afecta un canvi de poder en el lluitador i com interaccionen lluitadors de característiques molt diferents. En Son Goku és un dels lluitadors més equilibrats de tota la sèrie, destacant un pèl en defensa i força física i fallant una mica en energia d'atac, sobretot a aquestes alçades de la sèrie, òbviament. Mentre que el Nappa és un dels lluitadors amb la defensa més alta de tota la sèrie i la resta de les seves característiques estan per sota de la mitjana. Amb aquesta lluita, el Toriyama ens mostra com les circumstàncies del combat poden tenir un impacte determinant. El Nappa és més fort que en Goku, si no contén l'atac del Kaito, lògicament. Però, malgrat tot, el Goku és qui domina durant tota la lluita. Al principi, perquè en Nappa lluita en un estat d'ànim que no és el correcte i veu el seu poder limitat a la meitat, aproximadament, que aquí és quan en Goku li clava la pallissa inicial per venjar els seus amics, i després quan es calma i passa a lluitar amb totes les seves forces. El desgast de la pallissa que el Goku ja li havia clavat i el fet que el Goku sigui millor lluitador fan que el Nappa mai aconsegueixi agafar cap avantatge en la lluita. I finalment el combat contra en Vegeta, que potser en part perquè va ser el que va acabar de perfilar el funcionament de les lluites dins de Bola de Drac, és el més ben escrit, ja no només de tota la sèrie, sinó que, diríem, fins i tot que de qualsevol manga de combats en general. Aquí no només veiem les dues regles que ja se'ns havien introduït amb en Raditz aplicades en el context d'un combat igualat, sinó que se'n introdueixen de noves. La regla de poder perdut per les ferides brilla com mai en aquesta lluita, on se'ns demostra que això no es limitarà a ser una excusa argumental per a resoldre situacions concretes, sinó un element que impactarà tota la lluita des dels seus fonaments. Els primers assalts entre en Goku i en Vegeta ens demostren que cada cop de puny compta, sobretot a partir que el Goku es posa seriós amb l'atac d'en Kaito i les hòsties comencen a ser fortes de veritat. Aquest desgast de tots dos lluitadors fa que en Goku quedi fora de combat a mitja lluita, però que en Son Gohan, en Krillin, en Yajirobe i un Goku que ni tan sols no es pot moure puguin acabar de rematar la feina. El tema de la diferència de poder també queda claríssim quan veiem un Vegeta que és molt superior al Goku amb l'atac d'en Kaito normal o doble activat, però molt inferior al de quan fa servir l'atac del Kaito triple i el poder que ens confirmen que tenia més endavant. Pel que fa a les regles noves que va introduir, la tercera és que els atacs per sorpresa tenen un efecte molt superior al que tindrien aquests mateixos atacs en condicions completament normals. Això queda claríssim quan en Yajirobe és capaç de sorprendre en Vegeta en dues ocasions i en les dues aconsegueix infligir-li un mal significatiu gràcies a que l'enganxa per sorpresa.
I la quarta i última regla, que acabaria de definir els combats i també moltes altres escenes d'una importància clau a la sèrie, com la introducció d'en Trunks a la saga dels androides, és que quan un lluitador sofreix un canvi dràstic en el seu poder, no podrà saber com n'és de fort fins que ho comprovi per ell mateix. Aquesta regla queda introduïda en una escena on en Vegeta intenta rematar-los a tots amb un últim atac quan ja els té a tots derrotats i que no es poden defensar, però li queda tan poca energia que falla el càlcul i no n'aconsegueix matar cap. I serà partint d'aquestes 4 regles que el Toriyama ens va introduir durant aquesta saga que s'escriuran tots els combats a partir d'aquest punt. Per això, lluites com la del Cèl·lula, la d'en Freezer, aquesta mateixa de Vegeta, o fins i tot altres de més curtes, com la del Vegeta contra la 18, o els diversos combats que fa contra en Zarbon, per llargues o curtes que siguin, es veuen més completes i més interessants que cap de les lluites que dissenya la Toei Animation, i que fan que productes no basats en el manga com Bola Drac GT, Daima o l'anime de Super, ja que el manga de Super sí que estava supervisat pel mestre Toriyama i es nota, doncs fa que es vegin incomplerts, com si faltés alguna cosa. I és que realment els hi falta, estan totalment mancats d'aquesta disciplina narrativa que el mestre Toriyama cuidaria amb tot luxe de detall durant la seva obra i que fa que cada cop de puny sigui totalment rellevant. Fins i tot l'anime de Bola de Drac Z que adaptava el manga fallava molt sovint en aquest sentit, i és que malgrat que tenia escenes molt ben animades i que a grans trets seguia el manga, el farciment que introduïen a les lluites feien que molts cops es perdessin els bons detalls que el mestre Toriyama ens brindava o directament afegien escenes que trencaven amb el desenvolupament del combat, com l'enfrontament entre en Goku i el Freezer és especialment greu en aquest sentit, per exemple. Tant de bo d'aquí uns anys poguéssim gaudir d'un remake de l'obra amb la qualitat d'animació de Daima i una fidelitat al manga total i absoluta. Seria genial. Seria el producte definitiu de Bola de Drac sense cap mena de dubte. I fins aquí a l'episodi d'avui. Moltíssimes gràcies a l'Scouter SSJ pel guió d'aquest episodi. Espero que t'hagi resultat molt interessant i ja saps, recorda unir-te a la comunitat de Telegram i ens veiem al proper episodi. Adeu, amics!